amb els nens t'aporta pues, el saber com gestionar-los quan hi ha algun problema, alguna discussió, o saber-los tractar directament. I després també el veure com el tutor o la tutora implementa les seves classes, quines metodologies utilitza, o sigui, és un contacte directe del que estem estudiant a classe i tu veus directament, llavors t'enriqueix molt. Un repte tant pel propi estudiant en pràctiques com pel propi tutor. Com a tutor, doncs, s'espera de tu que siguis model. No pots estar improvisant i d'entrada doncs, tens un estudiant que comença com observador i que mica en mica a partir del teu model doncs, va impregnant-se i traient doncs, tota la personalitat que serà de, com a futur docent. I els 5 dies de la setmana estàs desitjant que vingui dimecres i dijous perquè són les pràctiques. A mi fas moltes més hores, perquè a la universitat igual estàs 4, 5, 6 hores. Però aquí a pràctiques tu passes tan bé que el temps passa superràpid i és superdivertit. Cada estudiant és diferent de l'altre, tots tenen les seves particularitats. N'hi ha que veus d'entrada que ja tenen un perfil molt vocacional, d'altres que potser el van adquirint i d'altres doncs, que potser acabaran trobant altres camins.